Aquesta música té 300 anys, però fa 300 anys no era tan fàcil poder-la escoltar. Fa 300 anys la gent no hi anava als concerts. S'estaven a casa, pelant faves, tallant llenya, fent bullir el caldo. Res de concerts. Això d'estar tothom assegudet a la seva cadira, res de cadires, tothom dret. I el director, mireu el director, fa 300 anys no s'havia inventat això. Lo de la batuta, menys encara. Si vols dirigir, hauràs d'agafar un violí. Perquè tots sabreu contestar aquesta frase, no? Pom, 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 pom. Si Mozart aixequés el cap. Per fi va arribar el moment en què els músics ja no havien de dependre d'un noble, d'un príncep, d'algú molt ric que els tingués al seu servei.